Benvinguts a Body Attack 100. Orfit Ulldecona, Centre Esportiu Joni Montañés i la Piscina Municipal d'Amposta s'han unit per crear un event molt especial. Prepara't per superar el repte i assolir nous límits. La llum, la música i el millor entrenament et faran viure una experiència única. Tot seguit, amb tots vosaltres, l'equip Body Attack Terres de l'Ebre. Alba, Ricard, Mònica, Pau, Vanessa i Marc.